La meva idea era intentar fer un disc el més eclèctic possible, que no fos super ortodox amb el tema rumbero, almenys en global, o sigui, aquests temes donaven prou joc com per sortir. Evidentment, la música del Gato tota la pots portar a la rumba més ortodoxa, no? Més de quadrat, els ventiladors superpresents i la percussió, i fins i tot sense bateria, si vols, i es poden portar a aquest terreny i funcionen superbé perquè són temes molt ben parits a nivell de lletra, a nivell de la mètrica, tot està quadra sempre, és com si ell composés amb una guitarra, no? I fent que segurament era així, no? Total, que volíem això, que fos eclèctic. Te amo. La rumba perfecta surt del cor en qualsevol idioma. La canta el xipena, el trilla, els ai, ai, ai. Oh, Ricardo Tarragona.